veure, Lia, la S i la A? Sí? No. Ah, la S i la A, no. No, vol dir que la S i la A no fan sí. Ah, no? I aleshores què fan? Sa, I jo què he dit? sí. Sí que fa sa, no? No, a veure, provem en una altra. La R i la E? La R i la E, sa. No, Lia, la R i la E fan re. Ah, i si no fan res, per què m'ho preguntes? Ho farem una mica més divertit. Sí, més divertit. Vale, d'acord. Hola, soc la... Ei, hola, i jo soc la E. La i la E fan... P. Molt bé, perfecte. Una altra? Sí, una altra. Hola, soc la... I jo soc la O. Oh. La i la O fan... O, to. Molt bé, Lia, ja ho has entès. S, I, sí. I també es poden fer moltes paraules, com per exemple, petó. Lia, aquí posa pet.